A Manresa, Sitges Clínica Dental. Amb 36 anys d'experiència continuem creixent, ara amb noves instal·lacions i més serveis. Tractaments d'implantologia, periodòncia, ortodòncia, cirurgia, pròtesis dentals, endodòncia... Tots els nostres professionals són especialistes titulats a les millors universitats. Li donem garantia en tots els nostres tractaments. L'excel·lència, el tracte personalitzat i la formació constant són els nostres valors. Sitges Clínica Dental, la clínica dental a Manresa. Experts en salut i estètica dental.